Les dades del curs no diferencien gaire de la tendència que hem tingut fins ara. Ens agradaria estar amb la mateixa proporció que tenim d'estudiants, homes i dones, a la universitat. El nombre de socis que tenim al servei d'esports ha anat creixent els darrers anys. Com tenim les instal·lacions obertes 365 dies a l'any i hi ha activitats durant l'estiu, és possible que arribem als 4.000 socis. Tenim 35 activitats amb 72 grups i 883 matrícules. Els crèdits de lliure elecció han quedat reduïts a 6 crèdits transversals i s'ha reduït la possibilitat de que els estudiants facin activitats a aquests 6 crèdits. En aquest cas hem tingut fins ara, fins aquest moment, són dades parcials perquè continuem fent competicions ara al mes de juny, juliol, 2.263 participants amb 45 modalitats diferents. Aquest any la collita de medalles que heu aconseguit a Campionats de Catalunya ha estat de 27 medalles i de 3 medalles a Campionats d'Espanya. Nosaltres estem contents dels vostres resultats esportius. Aquí no estan comptades les activitats d'estiu i, per tant, d'aquests 977 participants, hem de tenir en compte que les activitats d'estiu en tindrem entre 300 i 400, ens n'aniríem pràcticament a 1.350 participants. Aquest any hem publicat la nostra carta de serveis, és un compromís que prenem com a servei d'esports amb els usuaris que utilitzen els nostres serveis, on definim quins són aquests serveis, quins són els canals de comunicació, quins drets teniu i quins deures teniu a l'hora de participar en les nostres activitats. I la carta de serveis és un document viu. Una de les evolucions que tenim que influeix en la carta de serveis i en els compromisos que prenem és precisament que aquest mes de juny ja estem a Facebook. És una de les novetats d'aquest curs. Estem a Facebook i també estem a Twitter. Això vol dir que la manera de comunicar-nos amb vosaltres progressivament es modificarà. Fins ara ens comunicàvem a través de telèfon i de correu electrònic, bàsicament, a més de l'horari presencial. Fins ara, el compromís que teníem en la carta de serveis era de respondre la primera resposta, conforme ens arribava la vostra petició, en 72 hores. El que hem fet i modificarem al setembre la carta de serveis és comprometre'ns a fer una primera resposta en 24 hores. Una altra de les coses que aquest any com a novetat tirem endavant, programa UDG en forma, activitat física i nutrició saludable per millorar la vida, la qualitat de vida dels treballadors de la universitat, tant el personal d'administració i serveis com el professorat. Aquest és un programa pilot, som la primera universitat que fa una activitat d'aquesta mena a nivell d'activitat física laboral, això vol dir dintre de l'horari de treball i dintre del lloc de treball. L'activitat consisteix en una primera fase amb 12 sessions d'activitat física de 30 minuts, dilluns, dimecres i divendres, durant el mes de juliol. La prova pilot la fem a l'edifici de Medicina i Infermeria, i participaran al voltant de 30 treballadors d'aquest edifici, i a més rebran una revisió mèdica inicial i una xerrada de nutrició saludable per reorientar els seus hàbits de nutrició. Això, a partir de l'octubre, ho extendrem a tots els altres centres de la universitat i tindrà una segona fase a partir del segon semestre del 2012, on un grup control farà 6 mesos de pràctica, 3 hores setmanals, amb una prova d'esforç inicial i una prova d'esforç final per comparar el resultat d'aquest treball. A darrere d'això hi ha tot un treball de recerca i una publicació de documents que podreu anar seguint a través de la pàgina web. Una altra cosa, potser la més important que us puc presentar avui, tindrem un espai cobert per fer-hi les activitats del servei d'esports, que ara moltes d'elles ens veiem obligats a fer-les a fora de la universitat. El gimnàs de la Facultat d'Educació té aquest aspecte. Un aspecte similar tindrà el mòdul 8 després de remodelar-lo. El terra no serà de parquet sintètic, serà un terra flotant sintètic, però excepte això s'assemblarà bastant. Tindrà els seus miralls, s'hi podran fer les activitats de suport musical, les activitats integrals que venim fent en el programa de crèdits de lliure elecció i d'altres que puguem incloure.